Senyor Joan López. Sí. Des del grup d'Unitat Municipal Nou CUP donarem suport a la moció, ja ho diem des del començament, encara que nosaltres creiem que és molt curta, aquesta moció. Curta en el següent sentit, i m'intentaré explicar. La moció és curta, creiem que ens queda curta, perquè parla del sistema de dipòsit d'envasos, que és un tema important, és veritat, però és un tema que no competeix a l'Ajuntament. En canvi, com ja s'ha dit a l'exposició, en canvi no es recull a la part dispositiva de la moció, l'Ajuntament es gasta més de 2 milions d'euros amb la gestió de recollida de residus, amb 5 tipus o 6 de sistemes diferents en el municipi, amb contenidors soterrats que ara s'estan dessoterrant, amb diferents o multitud de sistemes i de malversació de la forma de gestió del residu. Un sistema que recordem i diem ja, perquè segurament sortirà la rèplica del govern, que a l'anterior equip de govern, a l'anterior legislatura, es va demanar i es va començar un estudi sobre el tema del model de residu, un estudi que, per mala sort per l'equip de govern anterior, va arribar tard i no va ser donat a la gent que formava el govern municipal, a l'estudi aquest, i que va aparèixer just després de les eleccions municipals, a l'estudi aquest, i que després d'un any i mig d'aquest estudi no se n'ha sapigut res més. Com a mínim els grups que formem part en aquesta sala de ple. Segurament és possible que l'equip de govern l'hagi vist, és possible que ara ens diran que estan estudiant-lo i que estan treballant sobre el tema de gestió de residus, però és un tema que nosaltres enteníem cabdal ja quan vam entrar al govern, a la passada legislatura, i que continuem trobant cabdal en aquests moments, i entenem que és un dels punts que creiem que s'hauria de ficar a debat en el plenari, que s'hauria de ficar a debat amb els diferents grups del municipi i que s'hauria de fer una aposta. Nosaltres ja diem, i ja l'anunciem des d'un bon principi, la nostra aposta seria el residu zero, i seria la recollida porta a porta. Aquest seria el nostre sistema que creiem que seria el millor pel municipi, que és absolutament i radicalment diferent el que hi ha actualment en el nostre municipi, i que va bastant acord a el que es planteja en aquesta moció del sistema de dipòsit d'envasos. El sistema de dipòsit d'envasos seria una qüestió que és prèvia a la gestió dels residus, perquè el que intenta és avançar-se a la creació de residus i a la seva gestió posterior. Nosaltres entenem i donarem suport a aquesta moció, entenem que queda curta en aquest sentit, i creiem i ens agradaria que hi hagués el compromís, no sé si en aquesta o en pròximes mocions, o ja des d'iniciativa pròpia del govern, que ens semblaria fantàstic, a obrir el debat aquest dels residus i a plantejar-lo seriosament, quins són els costos, quins són els sistemes o els possibles sistemes i quines són les taxes que paguem d'escombraries. Perquè ara ja fa uns anys que no se'n parla de les taxes, s'havia parlat molt en legislatures anteriors de quines eren les taxes. Ara últimament, com que no es pugen, no es toquen, queda tot amagadet i sembla que no passi res, però el problema continua ben latent. Avui, ja per acabar, avui veníem en el ple molt tristos, la veritat. Teníem un ple amb 4 punts, un punt que era pagament de les pagues extraordinàries que no s'havien pagat, que un extrajudicial de crèdit, un segon punt de pròrroga d'opció de compra d'uns pisos i 2 punts seguits de cessió gratuïta dels espais on està el CAP de les Roquetes i el Casal d'Avis. Punts molt tristos que s'han vist les votacions, unanimitat en tots els punts, amb tota la gent. Per què? Perquè entenem que són punts que no caldria. Pràcticament sí que probablement ho diu la llei que han de passar, però que són punts que entenem que de política poca. En canvi, mira, ens marxem contents perquè avui, en aquest ple, han sortit a sobre els debats que entenem que són claus pel municipi. Ha sortit el debat de l'habitatge, de la gestió dels pisos buits, de la problemàtica dels lloguers, una de les problemàtiques que entenem que és bàsica en aquest municipi, que l'hem expressat i que creiem que s'ha de fer debat i que ha d'estar ple. Segon punt, ha sortit el tema de l'ocupació. Les mesures de l'Ajuntament, que diu que n'hi haurà, que ens les portaran, les mesures que fan, i una mesura poc exitosa que hi ha hagut en aquesta
que es presentava en format de moció, on no s'han pogut cobrir 50 places amb una població, que ara estava mirant per aquí internet, al mes de juliol, o sigui, quan comença pràcticament a mirar a veure quants desocupats hi havia, en el municipi de Sant Pere de Ribes hi havia 2.150 persones desocupades. O sigui, si no es poden trobar a dins de 2.550 persones 10 persones que vulguin treballar a l'Ajuntament, que suposo que no deu ser el lloc més explotat del municipi, em sembla que anem malament. No sé, segurament sí que molts tindran treballs puntuals i molts no podran haver accedit a això, però entenem que segurament aquí hi ha hagut una falta important de saber comunicar i saber demanar, i una altra cosa que nosaltres entenem incomprensible, que és que no hi hagi hagut aquí una oficina d'atur on hi hagi una llista de persones que els hi falti, que estiguin desocupades en el municipi, un pla d'ocupació, una oficina de buscar de treball. Si no tenim això en un municipi de Sant Pere de Ribes amb 30.000 habitants, no sé on ha d'estar. I en aquest llistat, si no hi ha 2.000 persones inscrites, n'hi haurien d'haver-hi més de 1.000. I si d'aquí no trobem 50 persones, creiem que no entenem el que està passant. El tercer punt que s'ha ficat sobre debat, ocupació el segon, habitatge, ocupació. El tercer punt és el tema de les municipalitzacions de la gestió dels serveis i dels equipaments. Tema clau, tema que ja es posava, que es va presentar una moció que no s'ha ficat endavant i que creiem que és un tema clau, el de la gestió i el dels equipaments, perquè ens trobem en el municipi amb molta propietat municipal que en format i en qualificació d'equipament que està en desús, que està fora de lloc, que no s'està utilitzant. I altres que porten ja, em sembla que uns 2 o 3 anys amb obres, com pot ser el local, a veure quin dia acaben, i l'Ajuntament, que també a veure quin dia acaben. Tercer punt, el tema aquest dels equipaments i les municipalitzacions. Quart punt, la gestió dels residus. Punt clau que entenem també que s'ha de ficar i s'ha de tractar i que s'hauria de parlar en aquesta legislatura. I ja li direm l'últim, i amb això i aquests punts, si recorda i si visualitza el vídeo de l'estat del municipi de l'any passat, són exactament els punts que els hi vam dir des de la Unitat Municipal 9, quines eren les necessitats del municipi, i el cinquè punt serien les urbanitzacions i el tractament i la posta en marxa de les urbanitzacions i la recepció de les urbanitzacions del municipi. Entenem que és el cinquè punt clau i de debat del municipi. Si ens fica aquests punts sobre el debat i en parlem i els tirem endavant, Unitat Municipal 9 aprovarà aquests pressupostos d'aquest any. Suposo que vindran el mes que ve, el tema dels pressupostos, o se'n debatrà com a mínim de l'estat del municipi i dels pressupostos properament. Si hi ha aquests punts sobre la taula, Unitat Municipal 9 votarà els pressupostos, però per ara, després de 2 anys o 1 any i mig de govern, no hi han estat. I demanem a les altres forces que també s'ho repensin. Quan votem pressupostos, que és dels pocs punts que porta aquest equip de govern a ple, quan es votin els pressupostos, que es tingui en compte tot el pla de treball, quines són les voluntats de l'Ajuntament i si aquests punts importants del municipi es fiquen a debat. Moltes gràcies. Hi ha alguna intervenció?